Bon dia, benvinguts, gràcies per acompanyar-nos. La primera observació que vull fer és que aquesta no és una presentació tècnica de la nostra línia, tenim una línia d'ajuts al desenvolupament de projectes. És una presentació o és una informació que volem compartir amb vosaltres, és a dir, què ens hem trobat gestionant la nostra línia de desenvolupament. Crec que podreu veure, copsar alguna informació útil de cara al futur. Per tant, és breu, no? són unes quantes dades a compartir i al final podem fer un torn de preguntes si teniu dubtes, però ja us emplaço que des d'un punt de vista tècnic estem a la vostra disposició, com sempre, des de l'àrea de l'audiovisual per aclarir qualsevol dubte al respecte. Comencem llavors. L'any 2015 ens vam plantejar des de l'àrea de l'audiovisual dissenyar una línia de desenvolupament, un ajut al desenvolupament. Per què? Perquè era una necessitat per nosaltres. Crèiem que era del tot necessari, no?, concretar un ajut complementari amb un ajut que coneixem tots i de fet que era el referent del que vam fer, que són els ajuts de mèdia, ajuts, no?, en els quals nosaltres com a ISEC, com a Institut Català de les Empreses Culturals, ja participem, no?, tothom coneix, no?, en aquest cas l'Àlex Navarro i el seu equip, no?, que ens ajuda i ens presta un servei extraordinari, és un luxe comptar amb ell, i no és perquè estigui aquí, sinó perquè és una gran veritat l'assessorament que presta el sector, però el que deia, teníem un referent molt potent, l'ajut de mèdia, i aquest era el nostre punt de partida. Va ser una línia dissenyada de la mà del sector, com totes les actuacions que fa l'àrea de l'audiovisual, consensuem, fem una proposta nosaltres, però consensuem amb el sector, amb els interlocutors sectorials, amb federacions o associacions professionals, com veiem què volem fer i què volen fer ells que necessiten. En aquest sentit, us deia, l'any 2015 es va dissenyar aquesta línia. La nostra intenció era, i és, perquè és una línia que encara es convoca, reforçar la capacitat del sector per produir obres audiovisuals de qualitat i amb projecció. Amb projecció en diversos, en el mercat local, en el mercat propi, però també en el mercat internacional. I un altre propòsit era donar les possibilitats a les productores per aconseguir un finançament, no?, més sòlid, més ferm pels seus projectes. En aquest sentit, aquest era segurament l'esperit de la nostra línia. El principal indicador, no?, en quant a l'assoliment d'aquesta qualitat és la coherència interna del projecte, és el que hem intentat sempre, a partir de les vostres propostes, dels vostres projectes de desenvolupament, que hi siguin, que ho puguem trobar en aquella documentació que us demanem. I què és aquesta coherència? Aquesta coherència és el realisme entre els objectius que plantegeu com a desenvolupament i els mitjans humans i materials que voleu, no?, tenir o que necessiteu per fer-ho efectiu. Per tant, aquesta línia, l'objecte era clarament donar suport a projectes audiovisuals, quina mena de projectes, la idea era, i és, continua sent així, recollir en la seva fase de desenvolupament tots els projectes que posteriorment podrien rebre ajut en una fase de producció. Per tant, estava oberta en aquell moment i continua oberta a llargmetratges cinematogràfics de ficció, documentals o d'animació, llargmetratges de televisió, o sigui, les típiques TV movies, les minissèries televisives, que és un format molt propi de Catalunya, diem minissèries a la TV movie de 2 episodis, no?, és un producte típic de Televisió de Catalunya, els documentals per televisió, els documentals multimèdia interactius, les sèries d'animació, les sèries televisives de ficció, tot allò que estigués en fase de desenvolupament. Fet esment dels documentals multimèdia interactius. Això era una singularitat de la línia i continua sent, i és la voluntat de recollir
com us deia, allò que ajudaríem a produir en una fase posterior, però també recollir noves propostes, nous formats, que si bé no teníem en una línia de producció, podrien respondre a alguna realitat de mercat. Els documentals interactius com a tals no han tingut mai una línia d'ajut a la producció, però sí vam creure necessari recollir, perquè en aquell moment hi havia un cert moviment en el mercat per produir aquest tipus de projectes. Després veurem que en les quatre convocatòries que hem fet, quina ha estat la realitat d'aquests projectes, o sigui, quants s'han presentat de cada tipologia, de cada format, de cada gènere. En el cas dels documentals interactius, ja us avanço que el comportament no ha estat el que esperàvem, no ha esdevingut una realitat de mercat, que és el que perseguim tots, no? O sigui, acompanyar-vos a partir de projectes que realment tinguin una resposta en el mercat. I avui en dia us he de dir que ens estem plantejant retirar-los de la línia de desenvolupament, però obrir-nos a altres formats. Us faig només un apunt, un apunt a peu de pàgina. Us estic parlant d'una línia que es va convocar per primera vegada el 2015, que es continua convocant, però que en aquest moment, l'any 2019, estem definint, estem negociant les noves bases. Per tant, tota la referència que faré al comportament i als criteris i al funcionament de la línia és segons les bases fins a l'any 2018. L'estructura, la lògica de la línia continuarà sent la mateixa, però sí que hi ha alguns ajustos i algunes modificacions, com en aquest cas, i per això us apuntava, en aquest cas els documentals interactius, que s'obriran a altres gèneres i que estan per definir. En qüestió d'una setmana, 10 dies, estarem en disposició de confirmar la convocatòria 2019, si la podem fer o no la podem fer. Jo crec que sí, tot apunta que sí. Però també estem a l'espera, en aquest cas, del retorn del sector, després d'haver negociat en el mes de febrer les bases amb ells. Per tant, seguim. L'objecte, us deia, recollir tot allò que ajudem després a la fase de producció. I en aquest sentit, us recordo també que l'àrea de l'audiovisual de l'ISEC té 10 línies d'ajut a l'audiovisual. I un altre punt important és qui entenem nosaltres com a desenvolupament. Són totes aquelles, dir una obvietat, però és important assenyalar-ho, destacar-ho, totes aquelles activitats prèvies a l'inici de rodatge. En aquest sentit, crec que és bo recordar l'esperit de la línia en el sentit de que aquesta línia s'assembla molt a la línia inicial, a la que va tenir en el seu origen el programa Mèdia. És a dir, és una línia que està més a prop de la idea inicial, no tant del producte ja en vies de desenvolupament o molt a prop de la producció. Tots sabeu que ara quan es postula Mèdia demanen moltes coses i has d'acreditar un munt de qüestions. Doncs la nostra línia, si bé també demanem moltes coses i has d'acreditar moltes coses també, està més a prop de la idea, està en una fase, en un estadi més a prop de la idea inicial. Això és perquè hem volgut que sigui així, perquè sigui, entre cometes, d'alguna manera més fàcil, més a prop, intentem adequar-nos a la realitat del nostre sector, del nostre mercat, del mercat català. Per tant, activitats prèvies a l'inici de rodatge, molt, molt a prop de la idea. Us deia, es va convocar del 2015, es continua convocant i la del 19 està prevista. Anem a veure quins recursos hem destinat. L'any 2015 eren 500.000 euros fins a un sostre de 850 l'any 2017, i amb això, a banda de la xifra concreta destinada al desenvolupament cada any, també denota una realitat, i és el com paguem la realitat en definitiva o la inestabilitat política en termes de sector, en termes de sector audiovisual. Nosaltres fins a l'any 2015 gaudíem d'un impost finalista, l'impost de l'audiovisual, fins a l'any 2017. El juliol del 2017 aquest impost va ser declarat inconstitucional per tribunals constitucionals, estava impugnat pel govern espanyol.
I això va significar una davallada del 2017 al 2018, no? Que es veu clarament. O sigui, dels 850.000 euros que vam poder destinar a la línia, només vam poder destinar el 2018 600.000 euros. No? Aquesta és la nostra realitat com a administració. No tenim encara incorporat a pressupost una aposta decidida per l'audiovisual. La reivindiquem els professionals, no, de la casa, de l'Institut Català d'Empreses Culturals i el Departament de Cultura, però això també, no, és una aposta que hem d'aconseguir tots com a ciutadans. O sigui, el valor estratègic de l'audiovisual, si bé no està escrit i està definit en molts fòrums, no és encara a nivell pressupostari una realitat. Tant és així que us deia que en qüestió d'una setmana, 10 dies, podríem confirmar la convocatòria o no de la línia, i estem al mes a finals d'abril. Per tant, aquesta és la situació. No? La situació és que teníem un impost extern, un finançament extern, no? Tot i que era finalista, en el moment que cau l'impost hi ha pròrroga pressupostària, per tant no hi ha aprovació de nou pressupost per part de la Generalitat, doncs nosaltres en aquesta pròrroga no pots prorrogar uns recursos que ja no existeixen, no? Que venien de l'impost. Per tant, els recursos no estaven incorporats al pressupost. Això és el que patim. Seguim. Fins ara parlàvem de recursos destinats, però si bé no és una presentació tècnica, sí és important recordar-vos què valorem. Hi ha dos blocs de criteris a l'hora de valorar els vostres projectes. Una primera fase en la que hi ha els criteris artístics, no? Això us sonarà perquè són molt semblants als criteris d'Europa, i que sumen un total de 60 punts. Quan dic primera fase és perquè la gestió de la línia implica una nota de tall, és a dir, els projectes quan es presenten es valoren en aquesta fase, criteris artístics, si superen la nota de tall passen a la segona fase on es valoraran els criteris industrials i a banda un criteri de gènere, que vam introduir l'any 2017. Per tant, només si obtenen aquesta puntuació mínima els projectes passen a la segona fase. Com veieu, qualitat, premissa i força de la idea, la qualitat de l'escriptura, la trajectòria, el potencial del director i del guionista del projecte i el potencial creatiu del projecte. Potencial que es valora, en el fons, la rellevància del projecte i el seu valor afegit d'acord amb la situació del mercat. No? Però això, en definitiva, ja ho coneixeu perfectament i anem a la segona fase. Ja hem superat la nota de tall, suposadament, no? I ara anem als criteris industrials. Aquí també tenim ja una realitat, és un altre tipus d'anàlisi, però tenim un criteri que és clau. I que seria important fer un incís, i és la qualitat de l'estratègia de desenvolupament. Per què és important fer un incís? Perquè en el fons la teva idea pot ser molt, molt, molt potent, però estem parlant de desenvolupament, estem parlant de la necessitat de treballar el projecte, de la necessitat de definir una estratègia. I ara us recordo un element clau d'aquesta línia. Aquesta línia és una línia de concurrència pública competitiva. Què significa això? És un concurs. Els projectes que tenen millor puntuació són els que obtindran una subvenció. Per tant, això, com sabeu, tots els projectes a concurrència pública competitiva són avaluats per una comissió formada per 5 persones, una comissió en la que l'administració no té majoria, són 3 experts del sector, sense vincle en cap projecte, evidentment, no? I després 2 persones de l'àrea de l'audiovisual. Tenim o no tenim estratègies? Tenim quina és la qualitat dels projectes? En la meva experiència avaluant projectes, jo he participat em correspon participar a totes les comissions, a totes les línies, a les 10 línies de l'audiovisual, com a membre de la comissió, presidir-les precisament. Hi ha qualitat. Hi ha una mica de tot. Estratègia, poca.
Diria que la convocatòria de l'any 2015 la qualitat era alta. En quan, estic parlant del plantejament del desenvolupament, no estic parlant de la qualitat de la idea o de l'escriptura, estic parlant de l'estratègia de desenvolupament. Realment els dossiers recollien la voluntat, no, en què consistia el projecte. 2016-2017 això es va anar esvaint, no, i va guanyar força la proposta formal, no? Va guanyar força el guió, va guanyar força, no, la descripció del projecte, però no així l'estratègia. Nosaltres ara estem treballant en aquestes noves bases per recuperar una mica el pes específic de la qualitat. Creiem que és fonamental, no, que es defineixi, que aposteu, que expliqueu bé allò que voleu fer. Us recordo una qüestió que ara veurem en una altra diapositiva, que és important. Dèiem abans, parlàvem de la definició d'allò que enteníem per desenvolupament. Això és el que entenem de manera genèrica. Definim nosaltres què és el desenvolupament? No, això és part, no, això es correspon a vosaltres. Què significa això? Nosaltres marquem unes 12 o 14, em sembla, despeses subvencionables, i a partir d'aquí és el productor qui defineix què vol fer. Adscriure el seu projecte només amb una despesa, assessorament de guió, no? o pot recollir totes les despeses subvencionables. Per tant, l'ambició, no, i l'estratègia del projecte la defineix el productor. Hi ha projectes que agafen totes les despeses subvencionables i sembla que és més gran, que és més potent el projecte, però hi ha projectes que agafen només una i ho fan molt bé, i amb això n'hi ha suficient. O sigui, no és millor una cosa que una altra. L'estratègia és vostra. Això ho heu de decidir vosaltres. Heu d'adequar, veure realment què és el que necessita el projecte i definir-ho en conseqüència. Dèiem abans, no, que la qualitat, una de les maneres de mesurar la qualitat dels projectes era la coherència interna. Això és fonamental. El que cal és explicar bé allò que vols fer i adequar els recursos que necessites per fer-ho. No per ser més ambiciós tens més possibilitats, ni perquè sigui més barat el que planteges. Insisteixo, és molt important tenir una estratègia a l'hora de presentar un projecte. Anem a veure, ja entrem una mica en la lectura, fem un zoom in de les línies, de les convocatòries. Això és el nombre de sol·licitants. La línia de desenvolupament és la línia que rep més sol·licituds, no? És la que guanya, no? De les 10 línies de l'àrea de l'audiovisual. Per tant, estem per sobre de 100, de 116 projectes des de l'any 2015. I això no para. No és una línia fàcil de gestió, entre d'altres coses pel volum de projectes, pels marges que té l'administració, però bueno, és la realitat que tenim, i intentem implementar cada any mesures de millora en la gestió. Si bé aquests són els sol·licitants que hem tingut aquests darrers 4 anys, no, aquests són els projectes que hem subvencionat. Per què aquesta diferència? Abans parlàvem de les dotacions. Recordeu que les dotacions estaven en torn als 800.000, 600.000 euros. No? Què significa? Aquesta línia té un ajut de 25.000 euros o el 50% de la inversió en desenvolupament. Per tant, tothom demana el màxim. Aquesta és la realitat. No? Hi ha pocs projectes, de vegades jo diria que el primer any i el segon any, si hi havia algun projecte per sota de 25.000 euros, és que s'havia equivocat. No era que el projecte costés 22.500, és que s'havia equivocat, no? I realment després ho constatàvem. Però projectes de 8.000, 6.000, 3.000, no? Us recordo, abans parlàvem que les despeses subvencionables no les has de marcar totes. No has de definir el teu projecte en funció, no, de realment a veure si trec el màxim, entre d'altres coses perquè després ho has de justificar tot, no només l'aportació nostra de 25.000 euros, sinó que si és el 50% hauràs de justificar 50.000 euros. Vaig un moment enrere
I us deia això. O sigui, hi ha més de 100 empreses a Catalunya, no, amb la capacitat per gastar-se 50.000 euros com a mínim en desenvolupament. Això és una reflexió que ens hem de fer tots. O sigui, és una dada important, no? Hi ha de tot, evidentment. Hi ha gent que prova, hi ha gent consolidada, hi ha productores noves. Després veurem les tipologies de sol·licitants. Per tant, és repartir, evidentment, la dotació que tenim. S'exhaureix cada any, cadascuna de les convocatòries. Si bé és cert, és una línia que en el projecte, abans us deia, aquest any no s'han aprovat pressupostos per part de la Generalitat, però sí, evidentment, nosaltres, com tots els departaments de la Generalitat de Catalunya, sí que teníem un projecte de pressupost. Aquesta era una de les línies que guanyava en aquest projecte, perquè realment creiem en el desenvolupament, creiem que és necessari, apostem realment pel desenvolupament. Per tant, aquest és el nombre de sol·licitants. I aquesta diapositiva més àmplia, no? Anem a veure què tenim per tipologia de projecte. Estic tapant? Algú ho veu? No ho veu? No. Teniu el detall, però us parlaré una mica de percentatges, que potser és més fàcil, no? A l'hora d'agrupar-los. Evidentment, hi ha un clar guanyador, no? Que són les sol·licituds per projectes de llargmetratge cinematogràfic de ficció, amb el 51,5%, la suma dels quatre anys. Després podríem parlar del llargmetratge documental, cinematogràfic també, amb un 14,4%, per baixar els TV-docs amb un 8,1%, després segueix les sèries d'animació amb un 6,7%, estem parlant de sol·licitants, encara no hem arribat a la diapositiva dels concedits, però ja us avanço que es manté una mica els percentatges, i després ja tenim les TV movies, documentals interactius i les minisèries, que estan entorn a un 4%. En el global dels 4 anys guanyen els projectes cinematogràfics amb un 69,3% i davant dels projectes televisius, que serien les dues agrupacions que podríem fer, no? Amb un pràcticament un 29%. Anem a veure dels concedits, si això es manté. Tenim un 51% de llargmetratges cinematogràfics, 56% en la suma total de projectes concedits. Seguim també seguits dels llargmetratges cinematogràfics documentals amb un 18,3%. I després ja anem directament a les sèries d'animació, que en aquest cas s'imposen els llargmetratges cinematogràfics d'animació. 7,3% les sèries d'animació i un 6,4% el llargmetratge cinematogràfic d'animació. Després tenim els documentals per televisió amb un 4,6%. I ja baixem al 3% de 3,7% de les TV movies i dels documentals, al 2,7% dels documentals interactius. Per un últim lloc tindríem les minisèries amb un 1,8%. Per tant, parlàvem en el cas dels sol·licitants que els projectes cinematogràfics no significaven un 69% dels projectes. En el cas dels concedits, els projectes cinematogràfics pugen fins a un 76%, no? Davant del 24% que representen els projectes televisius. No sé si us sorprèn o no us sorprèn, no? Aquesta informació. Donàveu per fet que hi ha més voluntat de projectes cinematogràfics. Us parlava abans de les despeses subvencionables, són aquestes, però més enllà de la informació, no, de cadascuna d'elles, el que ens interessa és veure
el comportament durant aquest... Aquí està, està posat al revés, però 2018, 2017 i 2016 no aportem la dada, en aquest cas, del 2015, perquè era una informació que no es demanava en la convocatòria del 2015, tot i que la tenim recollida en els pressupostos. No ens ha donat temps com per fer el buidatge de cadascun dels sol·licitants. Per tant, això és interessant. Això és molt interessant perquè constatem que si fem una agrupació, jo ens hem inventat quatre blocs de despeses, podríem parlar d'un primer bloc vinculat a feines que tenen a veure amb el guió dels projectes, un segon bloc d'assessorament pel que fa de viabilitat del projecte, un tercer bloc vinculat a feines que pretenen millorar la comunicació del mateix o consolidar la comunicació del projecte, la seva fase de desenvolupament, i altres feines com és la recerca de documentació o l'assistència a fires, que podríem englobar en feines vinculades a la producció, per posar un nom. Qui guanya? Guanya clarament el vincle amb el guió. Aquesta és la nostra línia més vinculada als guionistes. Més d'una vegada, i això això és públic, o sigui, no ho puc compartir amb vosaltres, el nostre interlocutor, o l'interlocutor més gran que tenim del sector dels guionistes, és Guionistes Associats de Catalunya, GAC, no? I històricament reivindiquen una línia per l'escriptura de guions. Nosaltres, com a administració, la resposta fins ara ha estat que no, perquè ja tenim una línia vinculada al guió, que és aquesta. És l'ús preferent, no, dels productors a l'hora de sol·licitar projectes, sol·licitar ajuts, perdó. L'elaboració del guió, la traducció del guió, l'assessorament extern d'un expert pel guió o l'adquisició de drets són feines que representen, no, més del 30% de les despeses, no? Això què significa? Això significa que tothom, no, ho dic per si no s'entén la lògica, us deia abans, pràcticament tothom marca més d'una casella, no, o sol·licita ajut, no, o l'adscriu a despeses vinculades, en aquest cas a feines de guió, però també a altres feines. Insisteixo, és útil, saber que tenim una línia en la que hi ha una sensibilitat, sobretot a l'hora d'avaluar els projectes també, això és important, per les feines vinculades al guió. L'assessorament extern, no? Una cosa tan necessària en la fase de desenvolupament, representa un 13%, no, de les, a l'hora de sol·licitar. Això, aquesta informació també és important que sapigueu, que és a partir de les sol·licituds, no en aquest cas, no, de la justificació. Per tant, això té vida. Això després es va modificant, com qualsevol projecte. Vosaltres sabeu que aquesta és la relació més intensa que tenim amb el sector, segurament des de l'administració, no? I és les indicacions per part nostra de que no es mogui res, no? I la necessitat per part vostra que s'adapti tot, no? Pues en aquesta relació que tenim, no, tan intensa, no podem deixar de reconèixer que a la línia de desenvolupament després això evoluciona. No sempre es manté fins al final. Nosaltres ho intentem per una qüestió de coherència, però també és veritat que hi ha moviments dins de la línia. Seguim. Una altra dada, jo crec que prou interessant i que té a veure amb el que estem dient a l'hora d'adscriure i que apuntava abans, no, dels pressupostos. La mitjana de pressupostos en les convocatòries estem per sobre dels 50.000 euros.
No? Pressupost, no? Us recordo, nosaltres ajudem en el 50% fins a un màxim de 25.000 euros. No? Com a dades curioses, tenim el pressupost més alt el 2017, un pressupost de desenvolupament de 266.000 euros. No? O sigui, una aposta forta per part d'una empresa, no? I el més baix, 6.000 euros. Per tant, això jo crec que ens ha de fer reflexionar tots. Insisteixo, no perquè demanis el màxim tens més possibilitats i no perquè sigui més barats, no? Es farà una altra avaluació del projecte. Però estem en una franja bastant, bastant alta de pressupostos de desenvolupament. En aquest sentit, hi ha una dada també, no, que jo crec que pot ser útil per gent que comença o que no té encara una trajectòria consolidada, i és la tipologia de productores. Entenem per tipologia de productores, sabeu que els beneficiaris sempre són productores independents, necessàriament inscrites en el Registre d'Empreses Audiovisuals de Catalunya, el REAC, no? Doncs és important que tingueu clar que també hi ha empreses de nova creació en aquesta línia. Els ajuts, no? Això també, no sé, tots o molts professionals de l'administració hem estat a l'altra banda, també hem estat productors independents o distribuïdors, hem treballat al sector, i aquestes lectures de que els ajuts sempre són pels mateixos, o, bueno, doncs aquí podem dir que hi ha empreses noves també que es presenten a la línia i que obtenen ajut. Per tant, és animar-vos, no? És animar-vos a fer bé les coses, i que en definitiva la trajectòria, si bé és un criteri, és només un criteri, no? El que compta és la qualitat del vostre projecte, del que voleu desenvolupar. Això són els projectes. Clar, el cicle ideal, no, a l'hora de definir la línia, és que un projecte que ha rebut ajut a producció, perdó, a desenvolupament, esdevingui, no, primer esdevingui una realitat com a desenvolupament, però que després esdevingui una realitat en termes de producció, és a dir, que arribi a la fase de producció. I si aquest projecte a sobre rep un ajut de les nostres línies, ja us deia, recollíem tot allò que després ajudem a produir, rep un ajut a la producció, és tancar el cercle, absolutament. En aquest sentit, el 2015, no, tenim 13 projectes que van rebre ajut al desenvolupament, el 2016 van rebre ajut a la producció, sempre és un any després, no? Per tant, 13 del 2015 que havien rebut ajut, l'any següent van rebre ajut a la producció. El 2016, 6 projectes, no, van rebre el 17 ajut a la producció. El 2017, 6 projectes també que van rebre ajut al desenvolupament, l'any 2018 van rebre ajut a la producció. I els ajuts, no, els projectes que vam recolzar el 2018 encara no han arribat perquè no hem convocat les línies d'aquest any. Per tant, aquesta és una dada que també jo crec que en qüestió de dies podrem ajudar, no, a tenir la informació, però sí a confirmar les convocatòries del 2019. Abans havia esmentat que hi ha una primera fase d'avaluació. Els projectes que superen aquesta primera fase són els que tenen després, no, dret a la subvenció, a l'ajut, i per tant que superen la nota de tall. Aquesta nota de tall de 60 punts, i miro cap aquí perquè ens acompanya la Natàlia Íñigues, que és una tècnica de l'àrea de l'audiovisual i que se n'ocupa, com a mínim en les darreres convocatòries, una companya de les convocatòries de desenvolupament. A la nota de tall estem a 40 sobre 60 punts de la primera fase. Doncs veieu una mica el comportament dels projectes a l'hora de superar aquesta primera fase. O sigui, es descarten uns quants, però tot així queda un bon nombre de projectes. I amb això jo diria que hem acabat.
era la necessitat més que d'explicar la línia de compartir amb vosaltres algunes reflexions. Reitero que esteu convidats a trucar-nos, a venir a l'ISEC quan voleu, quan vulgueu. Estem a la vostra disposició, hi ha un equip molt bo de professionals que estan a la vostra disposició per ajudar-vos a fer millor les coses i aclarir dubtes. Dit això, preguntes les que vulgueu a partir d'ara.